bicicleta de muntanya. Prop d'un miler de ciclistes rodaran pels camins de l'illa durant aquests propers dies. Hi participen cares conegudes com l'expilot de ral·lis, Marc Coma, o el mediàtic triatleta Josef Ajram. El grup ha partit del barri de la Marina i 71 quilòmetres després, la parella formada per Julen Zubero i José Luis Carrasco ha entrat guanyadora a Sant Antoni amb un temps de 2 hores, 42 minuts i 46 segons. S'han imposat a l'esprint el tàndem compost per Pablo Rodríguez, composat per Pablo Rodríguez i David Valero. Ha sido un final de infarto, ¿no? Los últimos 20-19 kilómetros hemos estado ya pues pensando en el sprint porque no veíamos terreno como para dejarnos unos a otros, ¿no? Nuestro objetivo era venir aquí a intentar ganar una y estar muy, muy adelante en la clasificación. Ya tenemos una victoria, yo creo que ahora nos toca disfrutar e intentar aguantar ese maillot hasta el último día. I acabam amb hoquei en línia, la Copa del Rei, i avui la